Aquest cap de setmana que acabem de deixar enrere hauria d'haver-hi hagut a Banyoles el Carnestoltes. En tot cas, la pandèmia, com en moltes altres activitats de la ciutat, ha obligat a variar els plans. Algunes activitats es poden acabar reconvertint, d'altres no. En el cas del Carnestoltes, l'Ajuntament ha optat per suspendre la majoria d'activitats habituals i doncs, fer aquest any una rua virtual que es podrà veure per televisió i que aquests dies doncs, ja s'està coordinant i enregistrant conjuntament amb les AMPAs dels diferents centres educatius de la ciutat. Per conèixer una mica doncs, com serà aquest Carnestoltes d'aquest any, aquesta rua que podrem veure el dia 20 de febrer, parlem avui amb Miquel Cuenca, regidor de Festes i de Cultura de l'Ajuntament de Banyoles. Miquel, gràcies i benvingut. Gràcies, bon dia, David. Bé, era evident, Miquel, que amb la situació actual era inviable fer una festa de Carnestoltes amb aquelles rues multitudinàries que creuaven la ciutat. Per tant, sembla que la decisió doncs, era de sentit comú. En tot cas, imagino que, sent comprensius amb la situació que hi ha, no deixa de saber greu perquè precisament doncs, era una festa d'aquelles que podríem dir que fan ciutat i que és un dels millors exemples de la implicació de la societat civil en el que és doncs, el calendari d'activitats i de festes de la ciutat. Ho has explicat també que no sé si podré afegir res, però ho intentaré. No, totalment, David, totalment d'acord. Clar, penseu que la decisió de suspendre la rua del Carnestoltes en realitat ja s'havia pres fa uns quants mesos, quan vam tenir reunions de les diverses que hem mantingut amb les AMPAs, que són la peça imprescindible per fer possible la rua infantil, que és el gran esdeveniment del Carnestoltes de Banyoles, no? Que, com sabeu, se celebra una setmana abans que la resta del planeta, no? Perquè sempre a Banyoles intentem singularitzar-nos una mica amb tot. Perdoneu. I bé, es va prendre en el seu moment per una raó logística, és a dir, quan el mes d'octubre, novembre, crec que era, doncs ens vam reunir amb les AMPAs, en aquell moment, amb les restriccions que eren vigents en aquell moment, ja era impossible que les AMPAs poguessin fer una feina de preparació de les disfresses, de les carrosses, de les coreografies, i per tant la preparació ja era impossible. I en la decisió, per tant, de cancel·lar el Carnestoltes o el gruix del Carnestoltes, que eren les seves rues, no? Doncs hi han pesat, al final, tres raons. La primera i més important de totes és una raó de tipus legal, és a dir, encara que haguéssim volgut no el podíem fer, és a dir, perquè la Generalitat, amb les restriccions actualment vigents i prorrogades fins al 21 de febrer, doncs indica que totes les manifestacions de cultura popular queden cancel·lades. I, evidentment, el Carnestoltes entra dintre aquesta categoria. Aquesta és la primera raó. La segona, ja us l'he dit, una de tipus logístic, no? Que l'ànima del Carnestoltes Banyolí, que és la rua infantil, no era possible d'organitzar, independentment de que en les dates de celebració del Carnestoltes es pogués efectivament celebrar una rua. El tema és que en les setmanes i mesos anteriors doncs no hagués sigut possible la feina que això demana, de trencar grups bombolla, d'ajuntar-se pares i mares, etcètera, no? I la tercera raó és també en base a l'experiència del propi Ajuntament i de la pròpia ciutat de Banyoles, no? Nosaltres, des de l'inici de la pandèmia, hem apostat molt fort per mantenir tot allò que es pogués mantenir, de manera, m'ho sentireu dir moltes vegades, de manera prudent i valenta alhora, no? I en cada esdeveniment hem de decidir. El cas del Carnestoltes, com us dic, hi ha una raó afegida de tipus banyolí, que és l'experiència que hem acumulat. I l'experiència ens dicta que els esdeveniments culturals i festius o de cultura popular més difícils de gestionar són els itinerants. És a dir, cercaviles, rues, etc, són els més difícils de gestionar perquè és molt difícil controlar els fluxos de gent, no perquè la gent actuï irresponsablement, sinó perquè és una tendència natural, no? Quan ens apleguem molta gent, centenars de persones al carrer, doncs hi ha una tendència doncs, automàtica, no? A aplegar-se, a amuntegar-se, i per tant ho teníem claríssim per aquestes tres raons. Evidentment ens dol moltíssim, era un any que bueno, doncs, teníem moltes ganes de fer el Carnestoltes, havíem apuntat un possible tema que no havíem avançat més, no? Que era un Carnestoltes fantàstic, vinculat també a l'any d'en Joan Perucho, no? Per tot aquest univers fantàstic
d'en Perucho, que és un tema que no el vam arribar a desenvolupar, no el vam arribar ni a aprofundir, perquè no hi va haver-hi temps realment, i si no, doncs ja l'haguéssim treballat. Finalment, doncs, amb l'opció que ara explicarem de rua virtual, doncs serà una temàtica lliure. I bé, doncs el tema del Carnestoltes Fantàstic, doncs ja l'aprofitarem un altre any, perquè és un tema que dona molt de joc, no? I això, dolguts, però alhora des de la tranquil·litat d'actuar amb responsabilitat, que és el que ens pertoca. Ara ho deies, Miquel, hi ha algunes activitats que potser són més fàcils de reconvertir o de poder celebrar d'una altra manera. Deies, les itinerants són una mica més difícils de gestionar, per tant, buscar una alternativa potser és més complicat. En aquest cas, la postura més fàcil a nivell d'Ajuntament hauria estat anul·lar-ho tot, però també ha prevalgut una mica aquesta voluntat que també heu mantingut durant la pandèmia i que ens deies de seguir fent totes aquelles coses que puguin ser compatibles amb les mesures de seguretat i amb les restriccions vigents. Totalment. Jo crec que des de l'administració pública i en concret des de l'administració local, que som els que estem més a prop al final de la ciutadania, doncs jo crec que tenim l'obligació moral i l'obligació conceptual, diguéssim, de recolzar la cultura més que mai pensant en els agents de la cultura i pensant en la gent, en la ciutadania, i molt especialment en la mainada. I en aquest sentit, per exemple, vull reconèixer un cop més l'esforç que ha fet aquesta ciutat, que hem fet des de l'Ajuntament i tota la gent que ho fa possible, per exemple, en el cas dels Reis. O, vull dir, que realment jo crec que va ser un regal que la ciutat li va fer a la mainada d'aquesta ciutat per tot l'esforç que ha hagut de fer aquest any, no?, i que encara està fent. O, per exemple, el Sant Martirià, que el vam reconvertir de Festa Major a un Sant Martirià cultural, no es va arribar a poder celebrar. Però mireu, a efectes pràctics, la feina que es va fer per part de tota la comissió de la Festa Major, per totes les entitats que la fan possible, evidentment pel propi Ajuntament, va ser immensa. I perquè la voluntat era fer-la i realment per només una setmana no es va poder arribar a celebrar. Una mica amb la línia del que tu bé apuntes, de que és una opció que ha agafat aquest Ajuntament des de la responsabilitat i la prudència, tirar endavant totes aquelles activitats que, complint la normativa, siguin possibles. Aquesta era absolutament impossible per totes les raons que he explicat i, per tant, hem hagut d'optar per l'opció doncs, virtual pel que fa a la rua infantil. Ara sí, explicada una mica la decisió, posada en context i també doncs, explicada aquesta voluntat del consistori, parlem una mica de com serà doncs, aquest Carnestoltes. Com serà aquesta rua virtual que s'ha programat? Bé, aquí sí que hem parlat en primer lloc amb les AMPAs en el seu moment, perquè tradicionalment són les AMPAs que organitzen la rua, la cercavila de Carnestoltes, no? I de seguida ens vam posar d'acord. Eh? Penseu que l'opció aquesta virtual, primers de novembre ja la teníem clara, eh? Ja la teníem molt clara de que hauria de ser l'opció. I en aquest sentit, per tant, la responsabilitat passava de les AMPAs a les direccions de les escoles. Perquè quan parlem d'una rua virtual, parlem d'una rua que s'enregistrarà en la pròpia escola, en les pròpies escoles, i per tant respectant totes les mesures de grups bombolla que també estan gestionant les escoles, no? Que no deixarem de reconèixer mai, o sigui, mai acabarem de reconèixer tot el que es mereixen, la feina que estan fent, no? per complir unes mesures en un àmbit que és extremadament difícil complir-les. No? I en aquest sentit, doncs, la idea que es va traslladar és això, que es faria una rua virtual, que les escoles, cada escola doncs, tindria llibertat temàtica, coreogràfica, de cançó, i una mica des de l'Ajuntament el que faríem era coordinar el que seria l'enregistrament i assumir l'enregistrament, un enregistrament de qualitat, com sempre amb la vostra complicitat, que això és fonamental, i no vull oblidar-me tampoc d'agrair-vos als mitjans de comunicació de proximitat tota la feina que feu per amplificar moltes de les activitats que amb les restriccions actuals no arribarien a la meitat de gent si no fos gràcies a vosaltres. Per tant, moltes gràcies, David, a Banyoles Televisió. Doncs això, amb la vostra complicitat doncs, teníem molt clar que faríem aquest enregistrament, així ho van traslladar a les AMPAs, que ho van traslladar a les direccions de les escoles, i la idea és aquesta, llibertat temàtica,
llibertat de coreografia, òbviament, i de cançó, i la idea és que es passarà per cadascuna de les escoles que participen tradicionalment en la Rua del Carnestoltes de Banyoles per fer un enregistrament d'aquesta coreografia que interpretaran cadascun dels grups. I a partir d'això muntarem una rua virtual que s'emetrà, i em corregirà si la memòria no em falla, el 20 de febrer per aquesta casa i també pels canals telemàtics oportuns i propis de l'Ajuntament i de l'àrea de festes, no? I jo crec que una mica amb la línia del que van ser els Reis, no? Clar, els adults ens n'haurem d'estar de celebrar el Carnestoltes, no? Evidentment, aquest any, però creiem que la mainada es mereixia en un any tan complex, doncs, tenir un espai, doncs, com era el Carnestoltes, per esplaiar-se, per disfrutar, per fer una coreografia, una disfressa, per passar-s'ho bé i perquè el 2021 no fos un any sense Carnestoltes per ells, no? I creiem que aquesta és la millor manera i, de fet, l'única que teníem per fer-ho i, bueno, doncs, des de ja convido a tots els banyolins i banyolines el 20 de febrer a connectar-se a Banyoles Televisió i veure aquesta rua virtual que no per no presencial serà menys viscuda i menys sentida per la mainada, no? I en tot cas, com totes les activitats que s'han hagut de reconvertir, també molta feina extra, però m'imagino, doncs, que tothom que hi està treballant i que hi està implicat, suposo que amb la màxima il·lusió. Com ha estat el paper de les escoles? Com s'ho han agafat? Evidentment, no serà el mateix que poder sortir i desfilar pels carrers de la ciutat, però amb la mateixa il·lusió que altres anys? Sí, en la mesura del possible. Evidentment, doncs, és poder tenir un nínxol d'activitat diferenciada i és poder fer un Carnestoltes. Evidentment, no ens enganyem, no és exactament el mateix, però són les circumstàncies que vivim. Insisteixo que he d'agrair a totes les escoles la predisposició i la comprensió que han tingut en un any que no és fàcil en cap dels sentits, fins i tot coordinar una activitat així, no? I bé, cada escola, doncs, amb la seva idiosincràsia, que és una de les riqueses que tenim, no?, del nostre sistema educatiu, no?, que cada escola, doncs, bé, té un, evidentment, el contingut comú, però té una idiosincràsia i una manera de fer, i cada AMPA, doncs, també té una manera de fer, i això és una riquesa, i en aquest sentit la resposta ha sigut molt positiva, i creiem que, doncs, bueno, que això, que en la mesura de les circumstàncies actuals serà bonic i tindrem un testimoni molt especial d'aquest 2021 tan estrany, no? Gràcies a totes les escoles i a tots els alumnes que ho faran possible, i això és el més important en el Carnestoltes 2021, i esperem que el 2022 puguem fer un Carnestoltes en què ens puguem abraçar, estar a prop, gaudir-ho i que ens rescabali una mica del que haurà estat aquest any, de la part que ens haurem perdut aquest any, no? Molt bé, Miquel, no sé si per part teva vols afegir alguna cosa més, per part nostra, doncs, ja estaria. Simplement això, no? No reiteraré agraïments, ja ha quedat dit. Sí que tu deies ara una cosa que és veritat i que jo vull posar en valor, no només per la part que em pertoca, sinó sobretot per la part de tota la gent que està al peu del canó, els tècnics municipals, les entitats. Vull posar en valor una cosa. Actualment, mantenir una activitat o fer una activitat en un format més o menys presencial implica el doble de feina i el doble de recursos que en temps normals. Recursos humans, a vegades també econòmics, i per tant vull posar en valor i reconèixer la feina de tota aquesta gent, tant des del propi Ajuntament com des de la societat civil tan viva que tenim a Banyoles gràcies al teixit associatiu, que està fent un sobreesforç extraordinari des de fa ja un any. I vull posar un valor a això, no? Perquè a vegades, des de la perspectiva del ciutadà, doncs legítimament, potser a vegades això no s'aprecia, perquè és la feina, diguéssim, que passa a la cuina, no? Quan arriba el plat a taula tu el veus igual o pràcticament igual, però a la cuina hi ha el doble de feina per cuinar, per preparar aquestes activitats, no? Per tant, gràcies a tots ells, d'acord? I malgrat aquesta dificultat i aquesta feina i aquests recursos extres que ens implica, seguirem treballant per mantenir viva la cultura i el teixit associatiu de la ciutat. Molt bé, doncs queda fet aquesta reivindicació. Miquel Cuenca, gràcies novament per ser a l'informatiu de Banyoles Televisió i, per tant, esperarem
amb ganes el resultat d'aquesta rua virtual de la que podrem gaudir el dia 20, com deies aquí a Banyoles Televisió i també als mitjans habituals de l'Ajuntament de Banyoles. Ens citem el dia 20 davant de les pantalles. Gràcies, David. Gràcies, Miquel. Molt bé, doncs avui hem volgut aprofundir una mica més, conèixer una mica més com serà aquest Carnestoltes especial, especial com ho estan sent pràcticament totes les activitats que s'estan fent des del març de l'any passat, quan va esclatar aquesta pandèmia que encara a dia d'avui ens està afectant de ple. Un Carnestoltes enguany reduït a una rua virtual de la que podrem gaudir, com dèiem, el dissabte 20 de febrer.